a l'Scratch. És un programa online per poder crear els nostres videojocs, històries, presentacions, si volguéssim, animar personatges. Llavors, el primer que farem en un buscador serà posar Scratch i escollirem el que diu scratch.me.edu, Scratch Imagine Program and Share. Iniciarem sessió, aquí ens trobem a la pàgina principal de Scratch i iniciarem la sessió, que ja tenim els comptes creats. I un cop estiguem a dins, el que farem serà anar a crear el nostre primer projecte de Scratch. Veieu que aquí tenim la barra d'eines. A la barra d'eines trobarem Crear. Es crea el projecte i aquí ens apareix una pantalla on tenim diferents finestres. D'acord? En aquestes finestres ens apareix el codi, ens apareix una finestra blanca molt grossa, que és on programarem, ens apareix una finestreta més petita, que és on anirem veient com queda el nostre projecte, una finestra on pujarem els nostres personatges i una altra on hi ha els escenaris. I aquí dalt tenim una sèrie de pestanyes. Primer de tot, si no el tenim en català, el que farem serà posar l'Scratch en català. I com ho fem això? Ens anem a la boleta del món, que tenim al costat del nom Scratch, i escollim català. Com podeu comprovar, tots els blocs, tot està en català, els codis, etc. Sí? Anem a mirar un momentet aquesta barra d'aquí dalt. Tenim Untitled. El que farem serà posar-li un títol. Jo li posaré Scratch 1. Sí? Li posarem el nostre nom perquè així, si compartim, tothom sabrà que és el nostre programa de Scratch. I veieu que comparteix estar de color taronja? Doncs hauria d'estar de color blau un cop compartit. Provem-ho. Molt bé. Ui, ha canviat de pàgina. Què ha passat? Doncs ens ha anat a la pàgina que, com que, diguéssim, quan jo comparteixo un projecte, vol dir perquè ja el tinc totalment acabat, em porten a aquesta pàgina perquè jo doni unes instruccions i informació a les persones que vulguin veure el meu projecte acabat. Aquí les instruccions bàsicament seria què haig de fer aquí a l'Scratch. Doncs, per exemple, podria posar apreta la bandera verda i clica al personatge. O, si és un joc, doncs de què va una miqueta el joc. Tornem a anar on estàvem abans. Per anar-hi anem a com està fet, tornem a la nostra pantalla i aquí anem a parlar un segonet del codi. Com podeu veure, el codi té diverses categories: moviment, aspecte, so, esdeveniment, control, sensors, operadors, variables i els meus blocs. I jo començaré parlant-vos d'esdeveniments. Perquè una cosa passi, hem de posar-li primer l'esdeveniment. Nosaltres majoritàriament utilitzarem aquestes 4 tecles d'aquí que s'han d'anar col·locant a on programem. Aquí és la nostra finestra de programació. Quan es cliqui la bandereta verda, mireu-la, està aquí dalt la bandereta verda. Quan es cliqui la bandereta verda, vull que passin coses. La deixarem anar aquí de moment. D'acord? Anem a veure una miqueta els altres blocs dels codis. Aquí tenim el bloc de moviment. El bloc de moviment ja l'anirem descobrint. Tenim per moure els passos, per lliscar, per sumar o restar, que no hi ha el restar perquè el restar sempre es fica amb el signe negatiu, en l'eix de coordinades. Les coordenades, pels que no ho sapigueu, aquí també ho podem veure, la X és l'eix horitzontal que ens desplaça cap a la dreta o cap a l'esquerra i la Y grega, es desplaça cap amunt o cap avall, és l'eix vertical. Sí? Si volem que el nostre personatge es mogui cap a un costat o cap a l'altre, o cap amunt i cap a baix. Molt bé. També podem canviar-li o programar l'aspecte. L'aspecte que pot ser tant que ens apareguin uns globus i que parli i que pugui tindre un diàleg amb algun altre personatge, o fins i tot que li canvi el vestit,
o fins i tot canviarem els fons, els diferents escenaris on estan. Per un altre costat, hi ha aquestes dues icones d'aquí, de Mostra't i Amaga't, que jo les trobo molt interessants perquè podem tindre diferents personatges però no volem que surtin fins que no passi alguna cosa. Llavors estaran amagats fins que jo decideixi que es mostrin. Sí? Tenim aquí Mostra't i Amaga't, sobretot aquí sí que hi ha el binomi. Per un altre costat tenim els sons, els personatges tenen sons, podem posar-los sons, i a més, si veieu, aquí tenim una pestanyeta de sons que després l'anirem a veure. Els esdeveniments ja hi hem parlat. El control és el que fa que s'esperi el personatge, que repeteixi l'acció, que si passa una cosa llavors faci allò. Aquí veieu? Si fas això, llavors que passi això altre. Llavors això és anar-ho col·locant perquè es repeteixi aquestes accions o perquè succeeixin depenent del que li posem. Si veieu, aquí queda un espai en blanc. Aquest espai en blanc el podem omplir amb els sensors. Veieu que era com un hexàgon, veieu que tenen aquí 6 costadets. Doncs aquí els sensors és tocant un punter, tocant un color. Una cosa interessant també és que hi ha els desplegables. Amb els desplegables nosaltres podem escollir, tocant el punter, el ratolí, tocant la vora. Si hi haguessin més personatges, aquí ens sortirien els altres personatges. Imagineu-vos que volem que l'Scratch reculli pomes. Doncs si toca la poma, què passa? Doncs podem fer que la poma desapareixi, podem fer que la poma ens doni punts. Tot això ja ho anirem veient. Per un altre costat tenim els operadors, que els tenim de color verd, que això ens servirà per les puntuacions. Fixeu-vos, aquí també tenim hexàgons que els podem posar en el control. Exacte, ho veieu? Aquí podem encabir-hi els operadors. Els sensors per un costat i els operadors per un altre. Aquests d'aquí, de més 50, de menys 50 o d'igual a 50, els utilitzarem quan posem puntuació, si volem fer un videojoc, per exemple. I aquí tenim les variables. Les variables és, per exemple, per posar precisament això de puntuació, crear una variable. En algun moment se us demanarà que es creï una variable, llavors aquí picarem, crear una variable. I aquí podem posar el nom. Si posem puntuació, per tots els personatges, d'acord? De cop i volta ja se m'ha creat a dintre del meu taulell un cartell que posa puntuació amb 0 punts. D'acord? Llavors aquí tenim per assignar els valors que vulguem. Quan es cliqui la bandera verda, que la meva puntuació, veieu que també tenim un desplegable, en aquest desplegable, si jo pico, ja tinc puntuació perquè ja l'he escrit. Llavors el que farà serà estar concentrat en aquest aspecte, en l'aspecte de la puntuació. Pico puntuació i cada cop que es cliqui la bandera verda, doncs posa't la puntuació 0. Sí? I per últim tenim els meus blocs, però de moment això no ho tocarem. Us he parlat abans dels vestits, de l'aspecte. Sí? Mireu, aquí si anem a vestits, veiem que els nostres personatges poden, no tots, però poden tindre vestits. Per exemple, l'Scratch en té 2, el vestit 1 i el vestit 2. En un altre moment parlarem, en un altre vídeo, us parlaré dels vestits i de les coses que podem fer en aquesta pantalla. Però interessant és que hi ha 2 vestits i, per exemple, podríem fer que l'Scratch es mogui tota l'estona. Ens aniríem a codi, a esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, me'n vaig a control, li poso que per sempre aspecte, canvia el vestit a 2 i canvia i espera un segon. A veure on estava, a control, Espera un segon, no, però un segon és molt. Si fico un segon, ho posarem a dintre, perdoneu, així. Un segon és moltíssim. Ficarem 0.5, mig segon. 0.5.
5. Els americans no fan servir les comes. Pel sistema decimal fan servir els punts. Llavors, 0,5 vol dir que tindrem mig segon. Són 5 dècimes de segon. Llavors també li posarem que cada quan sempre que es cliqui la bandera verda... no, aquí mateix. Canvia vestit 2, espera 0,5 segons i llavors aspecte. Canvia vestit 1. Perquè així tota l'estona. A veure què passa. Anem a provar què passa si apreto la bandera verda. Som-hi. Ui, va massa ràpid, ho veieu que va massa ràpid? Li ficarem aquí un segon. Posarem un altre segon aquí. Ara va massa lent. Doncs ho canvio. 0,5 i 0,5. És important que ens fiquem les esperes perquè si no, no veurem el moviment, perquè si no el fa tan ràpid que no el veiem. Veieu ara, per sempre l'Scratch té aquest moviment. També li hauria pogut posar repeteix 10 vegades i que fes només aquest moviment durant 10 vegades. Sí? Molt bé. Pararem. Continuem. Això era perquè ensenyar-vos els diferents vestits, de quina manera podem fer-los canviar. També cada personatge té assignat algun so. Si és un gat, quin so penseu que pot tindre? Doncs, miau. Anem a veure. Sí. Què passa? Volem posar-li un altre so. Volem que el gat faci altres sons. Aquí tenim altres sons. N'hi ha moltíssims per escollir, però a part els tenim classificats per categories. Sí? Per exemple, ens anem a divertit i si fiquem aquest... Vull posar-li aquest so, imagineu-vos que vull que l'Scratch es caigui o cada cop que reboti a la vora faci aquest so. Doncs el selecciono. I tinc el meu i el so nou que hem posat aquí. Veieu? Fàcil, això? Xulo. Doncs aquí ja tinc el personatge Scratch amb el codi, els vestits i els sons. Hem fet una petita programació perquè veiéssiu com es canvia el vestit. Podríem fer-ne una altra veient el moviment. Per exemple, podem posar que cada cop que es cliqui la bandera verda llisqui en un segon cap a una posició aleatòria. Llavors veurem el moviment. Piquem la bandera verda. Clar, això només ho ha fet una vegada. Si volem que ho faci 10 vegades, anem al control, repeteix 10 vegades. I el posem aquí. A veure, apretem la bandera verda. I ara durant 10 vegades ella anirà lliscant a posicions aleatòries durant un segon. Sí? Molt bé. Doncs aquest és el primer introducció a l'Scratch. En el proper vídeo veurem com pujar personatges i com modificar-los. Fins ara!